Casa buida, de Roser Iborra. Busco una casa buida, sense records. Si pot ser, al mig del bosc. Que sigui discreta, amb parets de color de terra i forats amb sargantanes. I la teulada, ben just, de color de poma amb un punt de vermell. Amb heure a les parets i sense camins, si us plau. Amb llar de foc només. Això és important. Crema la fusta, s'enfila la flama. Mai no acabes de mirar-ho prou. Dansa el foc i s'enfila el fum. És hipnòtic i sedant. Pots oblidar què hi fas a la casa. Pots ni saber qui ets i fondre't en cada espiral esborradissa. Sents l'escalfor i ja n'hi ha prou. La casa és com una closca i saps que hi ha un sostre d'estrelles. Potser amb lluna. Va bé pensar-hi en la volta del cel. No calen armaris, no, ni mobles. Hi portaré una taula vella, una cadira, un matalàs. Res més. Jo ja porto massa mobles posats. Per dins, sóc com un rebost amb confitures florides que no goses llançar. Un desgavell de pols i d'amors pretèrits. Si tenen res que s'hi assembli, ja m'ho diran. Deixo el telèfon.